10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, La Primera Guerra Mundial és el conflicte militar que se situa entre el 1914 i el 1918. Va afectar els 5 continents i va implicar gran part de la humanitat. També és anomenada Gran Guerra, Guerra d'Europa o la Guerra del 1914. El món al 1914... Durant els segles XVII i XX, Europa va estar sotmesa a grans tensions i crisis. Les grans potències europees van ser Alemanya, França i Regne Unit. França i Regne Unit miraven amb recel el poder creixent d'Alemanya, que després de la unificació s'havia convertit en una gran potència política, econòmica i militar. Bismarck va idear un sistema d'aliances entre Alemanya, Àustria-Hongria, Rússia i Itàlia. Tenien 2 objectius: aïllar diplomàticament França i evitar l'intent de revenja, mantenir l'equilibri dels Balcans. La mort de Guillem I va portar al tron a Guillem II, partidari d'una política exterior més agressiva a Europa, anomenada Weltpolitik. La política naval i armamentística es va convertir en l'eix d'acció del govern alemany. Van despertar recel dels altres països europeus, França i Regne Unit, que tenien que Alemanya fes posar en dubte el seu lideratge i perjudiqués els imperis colonials respectius. Es va iniciar un nou període en les relacions internacionals, la pau armada, del 1890 al 1914. Les potències europees es van agrupar en 2 blocs militars. Alemanya, Àustria i Itàlia van firmar la Triple Aliança i França, Rússia i Regne Unit firmaran la Triple Entesa, el 1907. La por mútua va portar a una intensa cursa d'armaments. A l'inici del segle XX van prendre força els enfrontaments imperialistes. Alemanya va quedar insatisfeta, ja que volia ser la gran potència mundial. El 1905 es va produir la primera crisi marroquina. El 1906 es va establir un protectorat franco-espanyol sobre el Marroc en la conferència d'Algesires. La crisi no queda del tot tancada i va produir-se la segona crisi marroquina el 1911. Finalment van acordar que Alemanya reconeixeria el protectorat franco-espanyol al Marroc a canvi de que França lliurés a l'imperi alemany una part important de la colònia del Congo. L'altra zona de conflicte van ser els Balcans. L'imperi otomà s'esfonsava i Àustria-Hongria i Rússia volien aprofitar-se. El 1908 i el 1913 es van produir 3 crisis molt greus a la zona i el resultat final va ser que l'imperi turc va perdre els territoris balcànics i Àustria i Alemanya van veure reduït el seu poder a la zona. Rússia va incrementar-hi la seva influència i Sèrbia va ampliar les fronteres. I quin va ser l'esclat de la guerra? El detonant de la guerra de 1914 va ser la mort de l'arxiduc Ferran i la seva esposa per un terrorista serbo-bosnià. El 23 de juliol de 1914, el govern austro-hongarès va plantejar un ultimàtum a Sèrbia. El 28 de juliol, Àustria va declarar la guerra a Sèrbia. Aquests fets van iniciar un conflicte mundial. La guerra va ser un conflicte mundial de llarga durada i va afectar a un àmbit geogràfic molt extens. Els imperis centrals van rebre el suport de Turquia i Bulgària. La Triple Extensa va rebre el suport d'Itàlia, que va abandonar la Triple Aliança, Romania, Grècia i Estats Units. Característiques. La guerra va ser la primera guerra total de la història contemporània. Es van mobilitzar gairebé 70 milions de soldats. La guerra de trinxeres va afavorir l'aparició d'armes noves. S'imposa una economia de guerra. Va haver una incorporació massiva de les dones al món laboral i va arribar la propaganda. Les grans etapes de la confrontació bèl·lica. Primera fase, la Guerra de Moviments, 1914.
Els comandaments militars alemanys pretenien aconseguir un triomf en el front occidental, seguint l'anomenat Pla Schlieff i derrotant l'exèrcit francès amb una ofensiva a gran escala, per després poder concentrar els esforços a l'oest contra Rússia. A través de Bèlgica, la penetració alemanya en territori francès va ser ràpida, però les tropes de Kaiser van ser aturades a la batalla de Marne, setembre de 1914. La contraofensiva dirigida per general Joffre va significar el fracàs del pla alemany i l'estabilització del front occidental. A l'est, Rússia va llançar una ofensiva precipitada sobre Alemanya. Els russos van ser derrotats a Tomenberg i els llacs Masurians, però els alemanys van aconseguir forçar a desviar tropes cap a l'est, que va salvar París. Segona fase, la Guerra de Posicions, 1914 i 1917. El fracàs de l'ofensiva alemanya va provocar la consolidació dels fronts. Es va imposar les tàctiques defensives i de desgast. Les trinxeres on els soldats malvivien amuntegats estaven en condicions llastimoses. Els alemanys van intentar trencar els fronts a la batalla de Verdun i els britànics a la batalla del Somme, però totes dues van tenir resultats militars molt pobres. Al Mediterrani, els britànics van intentar prendre el Bòsfor i els Dardanels per aïllar Túrquia, però van fracassar a Gallipoli. Les colònies alemanyes de l'Àfrica van ser conquerides pels britànics i les de l'Àsia pel Japó. A l'Orient Mitjà, els aliats van ocupar les possessions otomanes de Palestina, Síria, Aràbia i l'Iraq, amb l'ajuda dels nacionalistes àrabs. La flota britànica va utilitzar la guerra submarina per alleugerir bloqueig. Tercera fase, la crisi de 1917. L'entrada dels Estats Units a la guerra, els Estats Units s'havien declarat neutrals. Venien subministrats als aliats i els finançaven. Els alemanys van intentar evitar-ho amb l'acció de submarins. Estats Units va entrar en guerra i van aportar al bloc aliat més d'1 milió de soldats i la seva potent indústria. La revolució russa i a Rússia es va produir una revolució que va destronar el TSAR i va imposar un govern comunista. El desembre de 1917, els russos van signar l'armistici de Brest-Litovsk i el març de 1918 el tractat de pau del mateix nom pel qual Rússia va abandonar la guerra i va cedir una gran quantitat de territori a Alemanya. Quarta fase, el final de la guerra. La retirada russa va permetre organitzar una gran ofensiva alemanya a l'oest. L'arribada dels nord-americans va contribuir a fer-la fracassar. La resposta va ser contraofensiva aliada. Després d'anys de guerra, la rereguardia van posar de manifest la feblesa d'Alemanya i els seus aliats. En novembre de 1918, la guerra s'havia acabat. I ja està. Pèrdues humanes. Les conseqüències del conflicte armat. Pèrdues humanes. Van haver 8 milions de pèrdues humanes causant el gran descens de la nativitat. Els països més afectats van ser Alemanya, Rússia, França i Àustria. La Pau de París i el Tractat de Versalles. La Pau de París era el conjunt de tractats firmats pels països vençuts. Els principals tres objectius eren impedir el ressorgiment d'Alemanya, mantenir aïllada Rússia i aconseguir equilibri de poders. Conseqüències econòmiques i materials. Van produir-se importants pèrdues econòmiques, així causant la destrucció d'indústries, zones de cultiu, etc. Els costos financers van tenir molta importància en la pèrdua definitiva de l'heterogènia europea, l'economia mundial, els beneficis dels Estats Units. La Societat de Nacions. La creació de la Societat de Nacions tenia com a objectiu fonamentar programes de cooperació econòmiques i humanitàries. I finalment va fracassar i va ser la precursora de les Nacions Unides. Nou mapa d'Europa. Amb la fi de les guerres es van produir un seguit de canvis territorials, com Alemanya va perdre colònies, l'imperi austrohúngar va fragmentar, l'imperi otomà es va convertir en república i va perdre territoris,
Polònia va rebre territoris i va crear un nou estat. I Estònia, Letònia, Lituània, Finlàndia es van independitzar. Gràcies. Ciència, art i cultura en el període bèl·lic. Al segle XX, la ciència va experimentar molts canvis i avanços. Els més importants es van produir a la física. Paradigmes dominants van ser canviats per models més nous. Van canviar el món científic i van revolucionar el món. Van fer-se descobriments en l'estructura de l'àtom. Niels Bohr, entre d'altres, va fer moltes aportacions. Marie Curie va contribuir al coneixement del fenomen de la radiació. Albert Einstein va ser el més destacat amb la teoria de la relativitat. En altres àmbits destaca Sigmund Freud, un dels científics intel·lectuals més importants del segle passat. Va ser el pare del psicoanàlisi. Els darrers avanços científics, tècnics i industrials van ser posats al servei de la guerra. Durant la Primera Guerra Mundial es va desenvolupar l'aviació. Les unitats aèries es van multiplicar i els avions d'observació van acabar prenent part activa en els combats. El desenvolupament de la navegació subaquàtica va permetre que els submarins tinguessin un protagonisme notable en la guerra. Durant el conflicte van introduir-se avanços molt importants en l'artilleria i les armes de foc. Un avanç no directament bèl·lic va ser l'ús dels automòbils per als transports de persones i mercaderies. El clima d'odi i confrontació va ser especialment en el període inicial de la guerra i alguns intel·lectuals van oposar-se directament a la guerra. Artistes, escriptors, universitaris, acadèmics i professionals van fomentar l'esperit bèl·lic en l'opinió pública i van participar activament en les campanyes de propaganda. Alguns van aïllar-se voluntàriament a l'exèrcit. No hi havia que defensaven que la guerra, a més de ser justa, seria beneficiosa perquè reforçaria la unitat nacional i ajudaria a renéixer societats occidentals en crisi espiritual. El conflicte va marcar profundament una part de la intel·lectualitat i dels artistes. Societats occidentals estaven immerses en una gran crisi moral. Escriptors i artistes van viure de primera mà l'experiència de la guerra. Va plasmar en les seves obres les seves vivències i pensaments. La crueltat, el dolor i l'absurd de la guerra recullen magistralment en els relats d'Ernest Emigrany, Robert Graves, Éric Maria, Remarque i en les pintures de Paul Nash i Otto Dix.